es día... ¿Qué día es hoy? 25. 25 de septiembre y me van a cortar el pelo. A lo blues, buff, bob. A lo bob. Cortar el pelo. Eso, un curso de 3 minutos. Así tienes el pelo ahora. Levántate. Mira todo lo que llega, Casi al culo, Y a ver cómo lo tendremos luego. ¿Estás segura? Estoy preparada. Confío en mi hombre. Tu veràs. Ho dic perquè que diguin, aquesta l'alçada sí o no? Sí, yo creo que sí. Vale, tu? Yo no la veo. Ah, pues no val, després. Que diga que sí, no, perquè després no diguin que està cosa meva. No, després, és que està molt alt, molt baix. Està pegada, que no hi truco, Ja està, ja no hi ha marxa enrere, Ya no hay marcha enrere. Ja no, Molt bé, si tinguéssim material seria la polla. ¿No talla? Això no talla, vamos. Buah. No, s'ha de treballar en material, No hi ha marxa enrere, No, Ni no. quasi cap endavant. Ni per endavant ni per darrere, ja. Segur que podria tallar altra, no? No, l'estàs retallant molt. Quedarà sense. Oh, ara sí. Ara ja es veu, Ara ho hem aconseguit. No tallis més ja! Hòstia, aquesta. Me cago en Déu, m'he equivocat. Era l'altra. Què tita? Oliver, no retallis més. Que sí, que l'estic deixant recta. Si està tot ben fet, això queda recta. Clar, la gràcia és que quedi recta, no? Això és bastant recta. Clar, que si fos un plumero, superguai. Ho desfem? Desfer. Ya, sí, ya queda. Mira que bé queda. Mira que guai. Hòstia, nen. Que no. Bonito com el cul, no? Ah, porque lo de abajo tiene que quedar más. Clar, queda la part de baix més baixa que la part de dalt. Ahora había otra técnica que era de coger así. Clar, i tallar la part de baix. Clar, aquesta és la tècnica que hem de fitxar ara. Així ho veurà millor, Elisabet. Així ho veurà millor. Quedarà el cabell supercurt, Mamá, me veo igual que antes. Yo me veo detrás de los notos. Ya veremos cuando arreglemos la... Teniu ganes de veure el resultat? Sí, no? De veure que també, sí, guapa, el bo que té és això, que és guapa, no? Olivier Dupont. Oh, passem la naltra,